L'exposició es titula Città Eterna, Città Souvenir i és un projecte del Jorge Conde que parteix d'un projecte que va iniciar amb una residència a la Real Acadèmia Espanyola en Roma. Aleshores, això comença el 2016 amb un projecte d'exploració de la ciutat de Roma dintre dels seus interessos pel que fa a l'evolució de les ciutats, pel que fa a arquitectura, urbanisme, habitatge, etc., en relació al fenomen del turisme, el turisme de masses. Aleshores, ell fa aquesta exploració primerament en fotografia. El que passa és que després, òbviament, l'exposició recull molts altres projectes dintre d'aquest macroprojecte que s'expressen d'altres formes, en dibuix, en vídeo, en entrevistes sonores, àudios, que van, diguéssim, completant aquest panorama polièdric i aquests panorames, aquests mapes múltiples de la ciutat de Roma.